Aquest és el nostre repte 2. Consisteix en 4 leds que en principi aniran connectats a la part del darrere del patí i la idea és que s'encenguin quan l'acceleròmetre detecta que el patí està parat. Hem volgut utilitzar només els valors de les X perquè realment només ens interessa aquests i aquí veiem com està connectat a l'acceleròmetre. L'accelerometre va connectat als 3,3 volts. Hem hagut de fer servir una placa Arduino Mega perquè necessitàvem més pins, ja que hi ha altres reptes que hem fet, que us explicaré més endavant, i per això veieu més cables dels que estem utilitzant en aquest repte. L'altre està connectat en el GND, que no sé si es podrà enfocar. Sí, el vermell està connectat al GND i ara el que hem connectat les resistències que van amb el pin de cada LED, que en aquest cas són el 22, 24, 26 i 28, i la resta està connectat al terra i mitjançant aquest cable ho portem a la placa. El funcionament a nivell de software és quan jo moc quan l'acceleròmetre, a veure com ho fem, quan l'acceleròmetre detecta que està en funcionament, els LEDs, com veieu, es paren. A la que es torna a parar s'encenen, a la que hi ha moviment es paren i a la que es torna a parar es tornen a encendre.